L'Ajuntament de Reus ha publicat l'informe Entorns escolars en una ciutat jugable, el document que recull les propostes fetes pels alumnes del Consell d'Infants de la ciutat de Reus. El document, que ha estat elaborat al llarg d'aquest 2022, té com a objectiu millorar els centres cívics i la participació dels infants amb la ciutadania. Per detectar les principals necessitats, el projecte es va iniciar amb una sessió telemàtica amb els 24 centres participants, on es va explicar el procés participatiu. Al febrer van començar els tallers presencials amb els grups de cinquè de primària de les escoles, amb el propòsit d'ajudar els infants a adquirir una mirada crítica sobre l'entorn de l'escola. Un cop finalitzats aquests tallers, durant els mesos de primavera, les escoles van recollir les propostes dels infants i també van escollir un representant, el conseller, que seria la persona encarregada de comunicar la proposta de l'escola. Voreres més amples, aparcaments de cotxes, zones verdes, fonts d'aigua, gronxadors, camins habilitats, més papereres i jocs tradicionals pintats al terra dels patis són algunes de les propostes que els consellers van presentar el passat 8 de juny al Saló de Plens de l'Ajuntament, davant del govern municipal.